Bon dia, compatriotes. Soc l'Antoni Ojeda, candidat independent a les primàries de Força Catalunya per la circumscripció de Lleida. Perquè ens puguem presentar en igualtat de condicions que la resta de forces polítiques, necessitem el teu aval. Catalunya demana llibertat. Per fer possible l'alliberament dels hostatges polítics i el retorn dels exiliats, necessitem el teu aval. Catalunya demana valors. Els autònoms, les empreses, els assalariats, els treballadors i treballadores d'aquest país, el tercer sector, el moviment esportiu, el moviment cultural, el teixit associatiu, les famílies, les persones més necessitades, necessiten el valor d'un país ferm i decidit. Perquè Força Catalunya pugui aplicar mesures als seus conciutadans que permetin millorar la seva qualitat de vida, necessitem el teu aval. Catalunya demana que creguin en ella, per exercir la plena sobirania del territori i fer efectiva la independència i el mandat de l'1 d'octubre, necessitem el teu aval. Força Catalunya i visca la República!